Tot i que Toga sempre havia sigut casa seva, l'avi només va viure 16 anys al seu poble. Era l'any 1949, quan el Pepe de la Calle Baja agafava un tren direcció a Catalunya per anar a treballar a la Verema, fer diners i enviar-los a casa seva. Amb només 16 anys ja agafa el tren del nord-est, amb 6 o 7 o 8 homes més, no se'n recorda. Estava rebentada de gent, si cau una agulla s'empunxa en 100. Tocava fer-se molt el valent, no hi havia ni tan sols lavabo on anar, de fet estaven plens a vessar. I sempre explica tot rient l'anècdota d'una noieta impacient que va seure i va trencar-se el seient. Quan m'explica tots aquests moments, al·lucino conscient. Miro enrere i no fa pas tant temps, quina sort que he tingut d'haver nascut 60 anys després.